Començo jo. Albert Martínez, Rius. Volia fer algunes preguntes, vàries. Ja començaria pel Francesc. Dius, has dit que hi havia unes previsions, que són difícils, no sé què, però que en realitat ja s'havia fet el túnel. O sigui que ja s'ha... D'una part, el túnel separat jo que sàpiga. Bueno, la pregunta era, no ens has dit, i què? S'havia encertat gaire o no? Doncs la veritat és que no sé respondre't amb precisió. No sé respondre't amb precisió, perquè... Espera un moment, que et donin un micro. Se'm sent suficient? Bé, la veritat és que no sé respondre't amb precisió, perquè en un moment determinat, com que el projecte se'n va anar amb Borris, doncs la nostra col·laboració, el nostre contacte amb l'UTI també es va acabar. En el moment en què hi va haver-hi, per dir-ho així, que es va veure que allò es va plantejar el projecte fins i tot, ja es parlava de desviar el túnel, de canviar el mòdul constructiu, tot plegat. Això, la col·laboració aquesta es va estroncar i llavors l'únic que jo tinc són dades una mica oficioses. I sí, més o menys la previsió que no havíem fet nosaltres. Hi havia diverses previsions, no sé si ho he deixat prou clar. Vull dir, nosaltres no... El treball que vam fer no va servir per fer el projecte. El projecte ja estava fet, hi havia els informes geològics, que potser algú de la sala hi va estar directament involucrat. Penso que en aquell moment era RCE, un dels informes geològics potents de la RCE. El nostre era una col·laboració, com si diguéssim, puntual, era una assessoria a l'útil constructora, i quan es va acabar aquesta col·laboració doncs es va acabar una mica tot. El que tinc entès, el que nosaltres més o menys, el que hi havia entre nosaltres i els altres i tots plegats, la part construïda va ser bastant encertat. Sí, perquè no puc fer el Xavier Bola, que havia una pregunta concreta. Quina és la teva opinió? Si és el que fem o aquests, el pitjor dels casos que explicaves, què passaria amb el Segarra? Que hauríem de veure. Es va fer una avaluació i és un dels 10 edificis que es van estudiar i era el pitjor. I va per graus d'edat mig de l'ordre de 2, és a dir, serien 20 anys. Sort que no hi ha periodista i si no hi ha titular de la jornada. No sé, es va parlar molt de l'AVE, però el terratrèmol mitjanet o no massa gran, però sí. Sense túnel de l'AVE. Sense túnel de l'AVE. Sense aves que intervinguin. Bueno, els aves passen, no? I no hi ha problema. Els terratrèmols, si em permets que afegeixi alguna coseta, no sé si s'ha quedat clar amb la xerrada, és que els terratrèmols no massa grans, és a dir, no cal fer l'espantall de grans terratrèmols, sinó que en terratrèmols que no siguin massa importants, és a dir, que fossin d'una magnitud com el de l'Orca, que no va ser molt gran, que passés a uns 20 o 30 quilòmetres de la ciutat, doncs s'hauria de dir. Una pregunta pel Miquel. Has explicat que a l'hora de fer els mapes agafes informació, o sigui, per fer la informació de moltes fonts, molts sondejos i tal. Com ho feu per codificar criteris? Perquè els sondejos, evidentment, cada sondeig interpreta un geòleg diferent. A l'hora d'interpretar les dades, com us ho feu? Bé, canviem les dades i les hem de reinterpretar. Llavors, per reinterpretar-les, el que intentem és almenys els que estem involucrats en el projecte de fer-ho d'una manera sistemàtica. Per exemple, estan escoltant uns aquí, d'una manera sistemàtica
Llavors hem consumit molt d'esforç, per exemple, a l'hora de definir els litotips en què podem assignar camps de sondatges. Aquests litotips agafen tot l'entall possible de roques i sediments i puguin haver. Llavors, diguem que sempre s'ha d'acabar interpretant. És a dir, si un diu torturar, doncs hem d'interpretar. Nosaltres no en diem torturar, diem la nomenclatura, la nostra nomenclatura estandardizada. Aquests documents estàndard, doncs nosaltres els tenim com unes especificacions que les seguim. I el que treballem nosaltres els forcem a seguir aquestes especificacions. Aprofito una altra pregunta pel Xavier Paula. Hem parlat de terratrèmols, però Catalunya té molts quilòmetres de línia de costa. No sé si es contempla també tsunamis o coses d'aquestes. Tsunami no cal preocupar-se massa de res. Són els tragèdies que poden efectivament i es va observar fa uns anys, no? Les Balears van haver-hi uns ports de Ciutadella, van haver-hi alguns d'ells. Aquí a Catalunya s'han fet alguns petits escenaris i amb el terratrèmol que és esperable a Nigèria no hi hauria massa. Si a la sala hi ha algú que ens pot dir alguna cosa més de tsunamis. Què vols que digui? Ja em mira cap a... A part de la font sismogènica de Geli, 2003 va ser el darrer, Xavier, 2003 va ser aquest tercer que va afectar el port de Palma i va produir mig metre, diguéssim, d'onada i va fer danys en embarcacions, fonamentalment, fora de les embarcacions. A part d'aquesta font sismogènica, no per mi, sinó per coneixement que tinc del grup de geociències marines de la UB, és el Miquel Canals, fa poc hem descobert un gran esllavissament submarí al sud de Vinaròs, o entre el delta de l'Ebre i Vinaròs, aproximadament, però un esllavissament submarí d'un abast de l'ordre de la llengua té com uns 20 quilòmetres a sota del mar, d'edat glacial, 11.000 anys, l'han datat fa 11.000 anys, i va produir un tsunami. També es produeixen tsunamis per erupcions volcàniques submarines i per esllavissaments submarins. Aquest va produir un tsunami de grans dimensions, onades de... L'onada a mar oberta era de 3 metres, però sabeu que quan arriba a la plataforma continental amplifica i aleshores pot tenir 10 metres, 12 metres, i a les Balears va fer danys importants en el registre paleosísmic, s'han trobat paleosismites, però també lateralment a les costes cap al sud, València, i cap al nord, diguéssim, costa de Tarragona, també s'interpreta que podia tenir algun tipus d'efecte i de conseqüències. I que és important mirar els terratrèmols, però també tenim grans esllavissades en el talús continental que actuen a baixa freqüència i no són molt probables. Tampoc ens deia si ho són aquests grans terratrèmols, però també cal tenir-ho present. Aquesta pregunta fa el senyor Paula. Si ho he entès bé, has ensenyat una figura on sortia l'acceleració sísmica o una publicació de l'IGN del 2014 on era a l'ordre del doble de que actualment estem considerant. Sorprèn, no?, que totes les obres fetes aquí fins ara... Les normes sismoresistents evoluen, canvien amb el temps. Hi ha hagut diverses, hi ha hagut petites fluctuacions des dels anys 70 que comencen a existir. I l'última del 2002, que han estat 004, 006. No, però fa gràcia sempre molts cops la frase que l'acceleració sísmica és menys de 0,04 i per tant... Passarà
ara a prop de 0,08. Quan vingui la nova norma, que això s'introduirà en la nova norma, esperem que serà el mapa que s'ha Tens idea d'algun termini o aquesta publicació? No sé, s'està retrasant molt perquè el mapa aquest ja té un any, és a dir, la base del que és la norma és el mapa de perillositat i ja que el tenen. Aquest mapa s'ha fet amb cures, s'ha demanat, així com els anteriors eren bastant més monolític, que només era l'IGN qui participava, en aquest cas s'ha demanat participació de jocs, s'ha demanat més institucions que han participat i un consens una mica més elevat. Però no s'està tardant com bastant en el procés. Hi ha una comissió nacional de la norma sismoresistente que és una cosa molt arcaica, que és interministerial, és a dir, són diferents ministeris que estan a la presidència de la Institució Geogràfica Nacional, però el polític, i se suposa que és Fomento que ha de donar una mica les pautes perquè tingui més debat, però estan esperant, no hi ha notícies que es facin. A mi la notícia d'avui a casa, això. M'ha sorprès molt. A nosaltres no ens sorprenia que havíem estat fent mapes, com hem vist, des d'anys enrere, on veiem que els valors que hi havia eren una mica baixos. Però, evidentment, així, ara amb el consens s'ha necessitat. Hola, soc Vicenç Beni, una pregunta a l'Albert Batalló. Has comentat el tema aquest, quan va advocar, crec que el dic est de nova construcció del Port de Barcelona, que era per un procés de liqüefacció. La pregunta que et faig, s'havia estudiat aquesta possibilitat geotècnicament en els estudis que s'havien fet previs o va ser un tema sobrevingut? Bueno, no era el dic est, era el Moll Prat, que està més al sud, diguem-ne. De totes maneres, en el dic est, en l'any 2001, perquè el que jo he explicat t'he ensenyat unes fotografies que això és de l'any 2005, si no m'equivoco. Anteriorment, a l'any 2001, hi havia hagut un altre problema relacionat o semblant de menor envergadura, precisament en el dic est. El dic est és, per entendre'ns, el dic est és el trencaones de tota la vida, més o menys, com a mínim de Guanyo i de Jove, i la prolongació, bueno, no veia que ja hi arribaràs. El rompeoles, que deia. I llavors el dic est és la prolongació, diguem-ne, ara endins d'aquest trencaones tradicional. I llavors el 2008 ja es va produir una ruptura de menor entitat en quant a metres cúbics, però que també ja es va relacionar i de fet estudis posteriors van atribuir a processos de liqüefacció. La liqüefacció, però diferent, perquè la liqüefacció del 2005 afecta a les sorres fines d'un rendiment hidràulic, o sigui, un rendiment antròpic, en definitiva, i en canvi la liqüefacció que es va produir en el dic est el 2001 és una liqüefacció que, encara que ara segurament us estranyarà el que diré, va afectar no a sorres fines, sinó que va afectar a les argiles profundes del Provenç, que en aquesta zona el dic recolza directament sobre aquestes argiles. Llavors, tant en un cas com en l'altre, el desencadenant final dels problemes han sigut temporals marins. Els temporals marins, nosaltres a vegades sovint associem liqüefacció només a temes de terratrèmols, però les vibracions d'un temporal marí, i jo soc expert en això normalment, però allò que es diu que he llegit sobre el tema, doncs també introdueixen unes vibracions en unes altres amplituds, unes altres freqüències, unes altres històries, però que repetir un temporal que duri 6 o 7 o 10 hores tot un dia, amb intensitats altes, et produeix unes vibracions que es poden arribar a produir processos de liqüefacció. De totes maneres, no hem d'oblidar una cosa, o sigui, els que ens dediquem a la geotècnia estem acostumats a treballar amb fonaments. Quan
dissenyem els fonaments d'una edificació, doncs acostumem a aplicar, un cop hem fet tots els nostres càlculs més encertats o menys, però al final diem, i a sobre això ara ho dividiré per 3. O sigui, posem un coeficient de seguretat de 3, no? I els que ja són una mica més a 6, doncs millor de 2. A les zones portuàries, i especialment a Barcelona, per exemple, no es va amb aquesta mentalitat. No es va amb aquesta mentalitat perquè llavors no faries absolutament cap obra. No faries absolutament cap obra perquè és impossible fer les obres portuàries, en el cas de Barcelona, amb coeficients de seguretat de 3. Per què? Doncs, precisament en les zones aquestes on tens els dics, les escoleres i els requeriments hidràulics, els que no són hidràulics, els tens, posaré 2 números molt senzills. Tens potser entre 15 i 20 metres de columna d'aigua i tu això ho substitueixes per un pes, ja sigui els cabassos de formigó, un requeriment hidràulic, de terres o el que sigui. Tot això aplica, si parlem per exemple de 20 metres d'alçada que estan sota el nivell freàtic, sota el nivell de mar, tot això implica una tensió vertical efectiva sobre el fons marí de aproximadament 2 quilos per centímetre quadrat. Les argiles aquestes que tenim aquí són unes argiles, com he dit, normalment consolidades, que si ara hi tinguéssim que ficar, o tinguéssim al mig de l'Eixample i volguéssim ficar un edifici, és que no li posaríem ni 1 quilo per centímetre quadrat amb el coeficient de seguretat de 3. Llavors això vol dir que els 2 quilos que representa el pes de totes les terres afegides, la rotura d'aquestes argiles està també molt a prop dels 2 quilos. El qual vol dir que els coeficients de seguretat amb els que estàs realment treballant són un serà conscient o no del tema, però la realitat és la que és. Anem a parar coeficients de seguretat d'entre 1,3 i 1,5. Si ara pensem en conceptes de fonamentacions, és que no faríem res. Això què implica? Això implica que totes aquestes argiles d'aquí sota tenen unes deformacions i també he deixat de posar una diapositiva que ahir vespre se'm van avançar al cel i ja estava pensat de posar diapositives. Però n'hi havia una que no m'he posat, però que és molt interessant, que és una diapositiva en què es veu quina ha sigut la subsidència o l'assentament, quin ha sigut l'assentament de les 2 puntes més marines, diguem-ne, de les prolongacions tant del Moll Prat com d'aquest dic de l'est. Llavors veuríem que tant en un cas com un o l'altre, des de la seva construcció, el dic, propi dic, ha baixat de l'ordre d'1,5 metres. O sigui, l'assentament és de l'ordre d'1,5 metres. I al cap d'uns anys de la seva construcció, doncs encara hi ha assentaments que més o menys són, cap de 4 a 5 anys de la seva construcció, encara hi ha assentaments de l'ordre d'entre 10 i 15 centímetres per any. Que després, això vist en una gràfica, es va suavitzant molt, no? Però després ja s'acaba. Bé, això ho dic perquè si tu ja tens una situació d'estabilitat, de capacitat portant una mica justeta, unes sorretes fines que s'han depositat en l'àcid d'una manera molt solta i llavors li fiques qualsevol petita vibració, doncs igual sí que se'n va cap avall tot. Sí que està estudiat això i a veure, ara s'ha estudiat molt més. Sí que es tenien present totes aquestes coses, per això es fan recàrregues i per això es fan trens i per això es fan tota una sèrie d'actuacions i consolidacions dinàmiques, però bé, no és ansat del tot. Evidentment, amb l'accident del 2005, ara s'han fet publicacions de l'Ast Internacional i s'estan fent tesis i evidentment se n'aprendrà més, però vull dir que, home, no és... O sigui, el que vull dir és que no és que aquestes obres es cometessin sense haver fet uns estudis geotècnics rigorosos. Vull dir que sí que hi eren. Perquè en aquesta zona del Moll Prat que parles, els sondatges, tu has comentat, em sembla, que bàsicament era tot argilós, no? No hi ha les graves de l'aqüífer profund en aquesta zona? Sí. Hi ha les graves de l'aqüífer profund a 67 metres de sota del mar. O sigui, si tens encara... O sigui, tu hi ha punts que jo he posat una línia, una isolínia de 40 metres. En realitat, a la punta, ara hi ha pràcticament 60 metres d'argila, des del fons del mar fins a les... Bé, que no són graves, són sorres. Les sorres aquí la distal. Si permetem un comentari, no
no és del tema del requisit, però s'ha dit diverses vegades en les exposicions la necessitat i la urgència de posar les dades en comú, i crec, no sé com per terminar en l'Institut Cartogràfic i Geològic, crec que és una de les nostres missions, efectivament, no la d'acumular dades per nosaltres, sinó d'acumular dades per poder-les distribuir, per poder-ne fer ús públic. És així, no? És el Palau. Efectivament, és una de les polítiques de la casa que tota aquesta informació sigui consultable. Efectivament, és així, comparteixo totalment aquesta opinió, i una de les polítiques que ja existien a l'Institut Geològic, a l'Institut Cartogràfic, i les que s'han a partir d'ara és posar tota aquesta informació disponible via web, com tots els usuaris que tots els usuaris interessats puguin consultar i disposar d'aquesta informació. Que el servei web de vegades sigui més extens i més potent. Si em permeteu, ara actualment, per exemple, a Anglaterra, però com que puc entrar jo ara aquí en aquest ordinador, però a Anglaterra, des del mòbil, jo estic a qualsevol lloc d'Anglaterra i busco quins sondatges hi ha per d'on estic jo, i me'ls descarrego en el mòbil. I a més, Albert, si em permets, no només hi ha una feina que és recopilar totes les dades, això està clar, recopilar i posar-les és complicat, però a Anglaterra potser han tirat més pel dret i el Riqui ho va fent a poc, però moltes d'aquestes dades, tu quan cliques al sondeig, et surt escanejat una columna de l'any 75 feta a mà. No és potser el millor, però és moltíssim, perquè en un lloc que no saps ni el tractoràs ja et serveix de molt. Vull dir que, clar, segur que si pretenem esperar a tenir-ho tot superdigitalitzat, superhomogenitzat i perfecte, no sé si arribarem. Que allà cliquis i surt escanejada una columna, de vegades no, de vegades ja està en un altre format. Després, si permeteu, hi hauria una altra cosa que jo crec que ara estem parlant així a nivell més institucional, de l'Institut Cartogràfic i Geològic en concret, doncs hi ha una cosa que ja s'ha mencionat per aquí, i és que les dades de sondeig, sobretot, estan... Un geòleg no acaba escrivint el mateix que un altre. Llavors, per exemple, també a Anglaterra i a països anglòfons, doncs hi ha uns codis, no sé si es diuen ASCII o m'estic equivocant, hi ha uns codis de com descriure sondatges en agricultura tècnica. Llavors, doncs, des de quins formats fer servir per entrar-ho digitalment, fins a quina literatura fer servir, quines propietats, perquè jo potser li dic compacte, un altre li semblarà tou o li semblarà dur. Aquí ve un geòleg holandès i qualsevol sols dels que jo he estat parlant li semblarà tirant a dur. I en canvi vindrà un que sí que estigui al Precàmbric de Noruega, doncs li semblarà que tot és tot, i en canvi diré que és. Llavors hi ha d'haver-hi una tasca, segurament que ho ha de fer algun element, alguna entitat més tipus de l'institut, que intenti racionalitzar una mica totes aquestes literatures que després quan tu reculls una miqueta sondatges i tal, doncs et deu fotre un lío, no? Des d'aquest punt de vista jo també entenc que serien molt útils les eines que ens han explicat el Johnny Maxwell i el Carlos Fernández. O sigui, precisament adoptar, ara que vull dir jo que tots ens hem de comprar el guint, estaria bé que tinc comissió, però clar, realment tenir una eina tipus guint et permet entrar les coses d'una manera concreta. Serà més bona, més lletja, més dolenta, més no sé què, però clar, les entres. I un cop entrades les pots fer servir tota la vida, ja no les has d'explicar ni temps, no les has de tornar a entrar. Perquè les pots fer servir per 50.000 temàtiques diferents, per tema de geotècnia, de hidrogeologia, de sísmica, de l'evolució del litoral, etc. Tenir aquestes eines, doncs jo crec que és el segle XXI. I és el que hem d'anar. Bueno, yo puedo opinar un poco. Con respecto a lo que decíais de que en Inglaterra hay sistemas de estos,
Yo el otro día descubrí en el Ayuntamiento de Madrid la web de mapas, hay una capa allí que pone información geotécnica, donde hay históricamente. Yo vi uno de los años 40, que tuviste uno de los años 30. Sí, había uno de 1930. Eso está en internet gratis. Después, con respecto al sistema británico de bases de datos, se llama AGS, Asociación de Geotécnicos Británicos, no sé qué. Eso ya funciona hace unos 20 años y eso es algo vivo que va evolucionando con cómo se deben presentar los datos geotécnicos. Es decir, cualquiera que presente un estudio tiene que presentar un fichero con los datos puestos en el formato AGS. ¿Qué quiere decir? Que todo el software que se vende allí pues tiene que tener ese formato, al menos exportable a ese formato. Y eso funciona así, el tiempo por supuesto lo tiene. Eso se ha ido extendiendo, pero fuera del ámbito británico no existe la autarquía y el individualismo que más o menos tenemos todos. Yo creo que existe una norma europea del Comité Europeo de Normalización CEN o dos, una de suelos y otra de rocas, que hay una tabulación de nomenclaturas y de descripciones y de todo eso. Pero que yo sepa no está traducido, ya no está implantado. Algun comentari referent al tema aquest de dades disponibles, que s'homogeneitzen, o no sé, en base als 8 anys que porto treballant en aquest projecte de geologia urbana, m'he vist de molts colors, no? I a hores d'ara, si haig de ser sincer, crec que és molt valuós poder disposar directament de l'escan, del document escanejat, l'original. Perquè, com que el col·lectiu d'alguna manera utilitza diferents llenguatges, doncs, per molt que ens esforcem en homogeneitzar les dades, jo porto bastants anys esforçant de mi, intentant transmetre el que m'agradaria que el llenguatge que m'agradaria que utilitzessin la gent amb qui treballo, i veig que això és tan complicat, i m'hi he esforçat molt. I llavors, això és difícil. Llavors, doncs, una cosa, és important que els documents originals estiguin disponibles i llavors cadascú que reinterpreti això, perquè hi poden haver-hi tantes interpretacions com usuaris hi hagin d'aquesta informació. I un segon punt, el tema aquest d'intentar treballar amb codis estandarditzats em sembla bé, però jo crec que és un posar maximalista en pretendre que en tots els projectes d'un país o d'un municipi es treballi el col·lectiu involucrat, doncs adopti aquesta metodologia. Diguem que seria anar a màxims. M'agradaria que en els projectes, jo em conformaria en què en els projectes de gran envergadura, estic parlant de projectes a nivell cartogràfic, de cartografia geològica regional, projectes de grans línies, de grans infraestructures, aquesta gent que treballa en aquest projecte treballi d'una manera endreçada, que utilitzi el mateix llenguatge. Abans d'intentar ficar coto a tothom, doncs que se l'apliqui tothom. Cada projecte que a hores d'ara està engegat. M'agradaria, per exemple, una línia de l'AVE, una línia de ferrocarril, una gran edificació, que s'utilitzin unes nomenclatures. Ho dic perquè hi ha moltes nomenclatures, hi ha molts de sistemes i en funció de qui està al capdavant d'aquests projectes, doncs els serà més còmode adaptar-se a uns sistemes o a uns altres. I això val també pels aspectes informàtics. També val, és a dir, en funció, pot ser traumàtic forçar a un equip de treball que porta 10 anys treballant en un sistema, fer-lo migrar cap a un altre sistema amb la idea que després tots podem treballar comúment, perquè resulta que cada any hi ha transformacions, hi ha canvis i llavors els sistemes queden obsolets. De manera que jo quedaria més amb una cosa que els projectes grans
en la mesura possible que s'identifiqui cap a o si hi ha més a gran escala està bé, però és una cosa difícil. Jo vull, bueno, no hi estic d'acord, o sigui, diem que sí s'ha dit també. En el sentit que jo ja t'entenc, i a més ara, o sigui, per exemple, us explicaré el meu cas, jo ara fa uns mesos m'he comprat el programa aquest. La feinada que tinc davant meu és enorme, perquè clar, per què me l'he comprat? Jo me l'he comprat per intentar racionalitzar tots els sondejos que tinc en el meu arxiu i que els tinc des de format paper i de Vinyante fins a formats més moderns. O sigui, ara per dir-ho clar, necessito algú que m'entri tot el que jo vull entrar antic en aquest cas concret, en aquest programa. Ara, quin és el meu plantejament? Em quedo amb el format antic? Perquè dic la veritat que és igual perquè d'aquí 4 anys ens jubilaré, però parlant es queda una mica més de visió de futur dels altres, jo crec que estaria bé, o sigui, això és una cosa personal meva. En el meu cas concret a mi m'estaria bé, però per tots aquests sondejos que jo tinc, què haig de fer quan jo plegui? Llançar-los a les escombraries, tot mai tinc el paper, o intentar racionalitzar tota aquesta informació a través d'algú que em fa no això. Jo personalment he pensat que toca és això. Que després aquest programa, ostres, no, ha sortit una versió mejorada d'aquest programa, ara en surt un altre que és millor. També hi havia els processadors de textos i tu compraves el capó i després en sortia un altre. Després la feina és perquè un processador de textos sigui compatible amb l'altre. Tot això és la manera d'avançar. Jo crec que la línia és aquesta. Homogeneïtzar la literatura dels sondatges geotècnics, de petroli, no sé, però uniformitzar la literatura i la manera d'escriure les coses en geotècnia està escrit. No fa falta trencar-se gaire l'espai. O sigui, està fet això. La cosa és que cadascú ho pugui aplicar o no, però fet està fet això. Perquè potser el que ha testificat aquest sondeig és un sortista i un sortista, o un que passa a la màquina, pressa. M'amoïna més que testifiqui un geòleg, però no cap que no pas que ho descrigui amb el seu llenguatge. Només hauria de dir que unificar és molt complicat, però no ara també perquè vaig entrar a la geotècnia l'any 70 i ja es parlava d'un banc de dades i tal. Ja veiem quins resultats. Ja era. Jo vinc d'un món totalment diferent, que és arqueologia, però, a veure, tota aquesta discussió que també s'ha tingut durant molts anys en el món de l'arqueologia, l'arqueologia es va privatitzar, avui en dia són les empreses privades, igual si algú sap que es mouen obres, sempre hi ha els emprenyadors dels arqueòlegs que no sempre estan a l'antic de la sopa. Però això l'arqueologia es va solucionar de manera, les empreses privades de l'arqueologia, però es va apretar molt perquè qualsevol dada arqueològica fos patrimoni. I això canvia absolutament tota la disponibilitat pública de totes les dades, perquè els biòlegs amb el patrimoni natural que mateix. Qualsevol dada produïda en el territori català sobre medi natural és patrimoni. I si és patrimoni, és públic. Per tant, l'empresa arqueològica es veu obligada a presentar les memòries que es fan immediatament públiques a la web al cap de 2 anys, necessàriament. Per què? Perquè és patrimoni. Jo no sé quina és la consideració legal del subsol. És patrimoni? Jo no sé i no ho sabré respondre. El més proper que hi ha amb el tema de la publicitat de les dades és quan ens vam plantejar amb la llei de creació de l'Institut Geològic de Catalunya que
que sí que estava contemplat que s'hauria de crear aquesta base de dades i que els col·legis professionals haurien de facilitar aquestes dades a l'Institut Geològic de Catalunya. El que passa és que no es va fer cap moviment durant aquests anys amb aquest tema i tot va quedar igual. Jo sincerament no sé respondre, no sé si algú que ho sap respondre. Però el subsòl no té cap categoria especial. Sí, clar que sí, és estatal. És estatal. Però les dades no ho sé, fins a quin punt es podria obligar o és propietat la investigació de qui és propietari. Des del moment que el subsòl és propietat estatal, la gestió d'aquesta propietat és negociable o legislable per l'Estat. Compara amb els Estats Units que el subsòl és propietat privada. De fet, hi ha una llei, hi ha una llei antiga del Ministerio, no sé si ho diré bé, del Ministerio de la Energia i de no sé què, de fa 30 anys, no sé com es deia, el Ministeri, o la llei que encara està vigent, el que passa que ningú va aplicar, i és que qualsevol sondeig o hidrogeològic o el que sigui de més de 25 metres de fondària s'ha d'entrar en un registre. Jo no n'he entrat mai cap sobre el registre. Però la llei, diguem, 25 o 30 anys que està aquesta llei, no sé si l'han tret o no. Llei de mines. És la llei de mines. La llei de mines, això. A veure, jo personalment seria partidari que qualsevol feina geotècnica, que és el que conec, que qualsevol feina geotècnica l'empresa professional que la fa, doncs la fa, la presenta al seu client amb el seu informe, les conclusions, etc. Però jo, si ho manés, perquè possible podeu votar les properes eleccions, impulsaria que com a mínim el que són les dades objectives, entre cometes molt objectives, però que les dades, si no les conclusions, però el que és el registre dels sondeigs i dels assajos de laboratori, això d'alguna manera es canalitzés obligatòriament i anés a parar a alguna entitat tipus la que hi ha a l'Institut Cartogràfic i Geològic, perquè després es fos absolutament públic. O sigui, perquè són les dades concretes, perquè els sondeigs estaran més ben fet o més mal fet i llavors ens entrarem en que si s'ha d'escriure bé o no s'ha d'escriure bé, si s'han de fer servir codis o no servir codis, però com a mínim les dades ja estiguessin allà. Però jo sé que moltes empreses tradicionalment han tingut reticència en fer públiques aquestes dades amb la sospita que això trauria rendibilitat als seus negocis. Però, jo fa anys que intento fer públiques les meves dades i el meu negoci va malament, però no vaig culpar d'això. Fa falta l'entitat que entomi tot això, que ordeni, que ho classifiqui. Crec que el context que tenim actual és l'institut. No, és el col·legi. Més no. El col·legi té una sèrie de dades. Fins al 2010 era obligatori visar, no vol dir que tothom visés tampoc, perquè no s'ha perseguit aquell que no visava, però era obligatori visar, i els treballs d'edificació sobretot, perquè sí que es demanava pel Codi Tècnic d'Edificació del 2007 al 2010, gairebé tots els tenim, no? Per dir-ho manera, els informes. Per tant, aquestes dades sí que hi són, i l'única cosa és treballar-les, però hi són. El que és obra pública, no. Obra pública s'ha avisat coses, però molt poques, molt poques. I la proporció del que s'ha fet. I el que és a partir del 2010, hi ha el que hi ha, avisat, i per tant està aquí, però hi ha una gran quantitat d'estudis tècnics d'edificació i evidentment d'obra pública que aquí al col·legi no hi són. Per tant, el col·legi té molta informació, però tota no mira el cos. Però podem seguir jugant a tècnics i dir no, ho ha de fer el president, no, ho ha de fer l'institut, o dir, va... El col·legi entén. El col·legi ara, a més, és membre del Consell Rector de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, amb la qual la propera reunió, que ha de ser, l'estem agendant, és a dir, que aquest és un tema que en parlarem, segur. Per tant, segur que en parlarem, però el col·legi està en total disposició de parlar d'aquest tema, de quina és la millor manera de fer-ho. No és senzilla, no és senzilla perquè, en principi, a data d'avui, una altra cosa és legalment com hem de fer per estudiar-ho, perquè si viable a data d'avui, nosaltres els estudis geotècnics que estan aquí visats no hi tenim accés. És a
quan s'entregaven en paper es posaven en un informe amb el seu segell i lacrat, i els digitals també estan protegits, perquè teòricament ningú hi pot tenir accés a aquests visats. També és cert que això, tot el que estem parlant avui, ens obre un altre tema, i és que nosaltres tenim un problema gran al col·legi, que és amb l'emmagatzematge d'aquests visats, perquè és un tema que comentem recurrentment, que tenim una gran quantitat de paper que es va acumulant, i alguna cosa n'haurem de fer. Clar, sempre fem números i diem, bueno, quan faci 10 anys això ja es pot destruir, però quan estem parlant de destruir, hauríem de buscar una manera, algun lloc on es puguin deixar per anar bé. O sigui, hi ha un tema legal que des del col·legi hem de mirar com fer-ho, que segur que té solució, segur. Al respecte del que comentàveu, no sé si heu visitat la web de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que només estan funcionant les dues webs, que tenen una web molt més potent, hi ha una sèrie de geovisors on es poden visualitzar les coses, però sí que hi ha una capa on estan localitzats molts sondejos. Hi ha un equip de gent que fa molts anys que està recorrent els ajuntaments de Catalunya demanant a tots els ajuntaments els informes que tenen disponibles, ha fet una tasca de recopilar informes d'obres públiques amb el suport dels departaments de la Generalitat, i en aquest moment el que podeu veure en l'horitzó com a mínim, i en el futur proper espero que podeu veure moltes més coses, és les localitzacions, els llocs on estan situats tots els sondejos dels que es disposa d'informació. Al mínim, si algú està treballant en una àrea, sap que tota aquella àrea hi ha aquells sondejos que són disponibles, i aleshores en breu suposo que hi haurà més informació que es podrà visualitzar i descarregar-se directament de casa, però si algú necessita aquest tipus d'informació pot demanar a l'Institut Cartogràfic i Geològic, i aleshores se'ls atén a tot el que podem entendre amb la informació que disposem. En segon lloc, també hi ha una certa experiència en el tema d'homogeneïtzació. He explicat la seva vivència de 8 anys de treball en el tema, no és un tema senzill, però per altra banda l'Institut va col·laborar activament amb les seves RCD, GeoCat, etc., amb la línia 9 de metro, i amb la línia 9 de metro, juntament amb el que va ser la GISA, que és Infraestructures de Catalunya, es va treballar molt activament en definir una sèrie d'unitats geotècniques que fossin homogènies, i per tant tota la gent que treballava a línia 9, i després això es va anar conservant i ampliant als línies de metro, feia servir la mateixa nomenclatura, la mateixa terminologia per designar les unitats geotècniques que es trobaven. Evidentment això és una cosa viva, perquè aquí s'han explicat molt que la geologia, les línies de metro són essencialment urbanes, Barcelona és el seu entorn en aquest moment, i s'han explicat moltes sorpreses que es troben al subsol. Tota la gent que ha treballat en el quaterni antic o en les presentacions que s'han fet avui, a la línia 9 es van trobar moltes sorpreses, triàsics que no t'esperes, unitats que no es coneixien. Ho dic en el sentit que han de ser llegendes vives, perquè t'apareixen coses en el moment que les defineixes que no les coneixes. Pots definir unitats geològiques, però a vegades no és suficient per definir noves unitats geotècniques. És un treball que es continua i es continua revolucionant. És un grau més de dificultat en definir aquest grau d'homogeneïtzació de les unitats. Un altre problema que es troba és que quan comences a homogeneïtzar amb una nomenclatura sondejos antics, ho fas amb tota la teva millor experiència, la teva millor voluntat, amb el coneixement geològic que es té fins a aquell moment, però el GeoModels ha demostrat la complexitat que hi ha en alguns dominis, les diverses, enlluliar les datacions com coses que són aparentment senzilles poden ser complexes. Aleshores, una mica la por també en fer aquest pas és quan homogenitzo amb el meu coneixement actual o amb el meu coneixement científic de l'entorn, potser estic perdent part de la informació que aquell senyor va veure, perquè no potser aquella capa que li deia una forma. Doncs, en aquest sentit sí que està bé segurament també poder disposar, si no via web o si no saber que podeu consultar els originals de l'autor que va fer la descripció en aquell moment, sigui la PDF, l'escàner o el que sigui. En aquesta línia s'està treballant. I en aquesta línia suposo que en els propers temps a la web de l'Institut Cartogràfic i Geològic cada vegada disposareu de més informació al vostre abast. No només d'informació de sondejos, sinó ja hi ha una gran
una gran informació de temes de geofísica, de tomografies, de perfils elèctrics, etc. Això en aquest moment ja és consultable i la voluntat és que sigui més consultable i més volum d'informació. No sé si hi ha alguna intervenció més. Perdó, Doncs ho deixem aquí. Bé, moltes gràcies a tots. Només com a resum, sí que crec que el que ha quedat clar és que tenim molt coneixement de la ciutat, però ens en falta encara molt i pot millorar molt. Però com a positiu, crec que és que tenim una gran quantitat de dades que ja les tenim. Tots sabem que obtenir dades és molt complicat, però sembla ser que en tenim moltes, que només cal que les treguem del calaix i les fem servir per a millorar tot aquest coneixement. Moltes gràcies a tots per haver vingut, principalment als ponents, que sense ells no hi hagués hagut la jornada. Penjarem a la pàgina web del Col·legi les ponències, que ens les passaran els ponents, i al vídeo ja veurem de quina manera, dividit, i suposo que hi ha enllaços a YouTube, perquè també si algú vol mirar, ho pugui fer. Moltes gràcies a tots i més endavant esperem poder continuar fent jornades d'aquest estil, que són curtetes però no rigoroses. Gràcies.